Senyora presidenta, senyora consellera, que tenen unes línies de subvencions és indubtable, que la quantitat és important és indubtable, que respon a les necessitats té molts dubtes. De fet, primer dia que no, però després ha reconegut que el 2008 ha tingut un reajustament a la baixa, aproximadament d'un 20%, i que tenia previst o té previst, i això és el que vindrà ara, que en el 2009 se produïsca un altre reajustament al voltant d'un 10-15% també a la baixa dels convenis, les quantitats dels convenis signats. I això la pregunta, i en la sèrie de preguntes que li vaig a fer van en aquesta línia, de confirmar o no. Perquè, mire, ha hagut en el 2008 i hi havia com a mínim una previsió d'incompliment en el moment que jo presenté la pregunta per al 2009, de que els convenis anuals de col·laboració a l'Institut Valencià de la Música se veuria també minvats. Tant el de suport i funcionament de la Federació de Societats Musicals com el de l'organització de concerts d'intercanvis entre societats musicals federals. Tant el conveni de suport i funcionament de la Federació com el de concerts, com m'ha dit, s'han rebaixats ara en un 10%. És veritat que en Borriana, no fa molts dies, la directora de l'IBM, de l'Institut Valencià de la Música, Immaculada Tomàs, considera que en representació seua va comprometre a complir els convenis signats entre l'Institut i la Conselleria, o l'Institut Valencià de la Música. La meva pregunta és ara, reafirme això, que en el 2009 se complirà, se van a pagar les quantitats íntegres que estan signades? Així mateix, la dotació del programa d'ajudes de l'Institut Valencià de la Música a l'adquisició d'instruments per a alumnes o músics ha disminuït entre el 2008, en l'any 2008 un 25% i un 24% en el 2009. En 2 anys, un 25% i un 24% de menys. L'acord marc de col·laboració entre la Generalitat Valenciana i la Federació de Societats Musicals signat del 2005 segueix sense complir-se. Està pendent la creació de la plataforma tecnològica per a la Federació de Societats Musicals. Això tenia una valoració de 101.000 euros i alguna cosa més. Està pendent el programa autonòmic d'ajudes a la construcció i remodelació de les seus socials de les societats musicals. Havia una valoració d'1,5 milions. Està pendent la cessió d'una seu per a la ubicació definitiva de la Federació de Societats Musicals. La dotació de 2009 en quant a ajudes a les escoles de música cobreix el 27,3% de les despeses de contractació de personal docent, quan el 2005, 4 anys abans, cobria més del 33%. També segueix sense complir-se alguns acords sobre l'ensenyament de la música especificats en l'acord marc que ja he esmentat, com les ajudes a les escoles d'educandos, que han estat reivindicats per la Federació mitjançant el programa d'ajudes a escoles d'educandos de societat musical i que té una valoració superior al 1 milió d'euros. Vostè he vist que ha assumit alguns compromisos, pareix ser verbals, que jo li demane que sí, que reafirme un a un davant de les Corts. Va assegurar, o tinc entès així, si no vostè me rectifique, que no va signar compromisos individuals a les societats musicals per a la construcció i remodelació de les seus socials, sinó que realitzarà a través d'un ordre que asseguri el concurs públic de totes les societats. Vol confirmar-ho, això? O vol confirmar també que per a la nova seu de la Federació de Societats l'Institut Valencià d'Habitatge va cedir un local en la carrer de Carrasquer de València i que la seva conselleria, Conselleria de Cultura, s'encarregarà d'equipar-lo? Es compromet a pagar els compromisos de l'Institut Valencià de la Música per al 2009 sobre l'import inicial dels convenis de funcionament de la Federació i també el dels concerts d'intercanvis de societats musicals, específicament un i altre? Abans he entès que sí, però voldria que explicara els dos convenis que tenen. Té vostè la voluntat d'actualitzar els convenis en els següents exercicis? Vol dir, actualitzar-los, no a la baixa, indubtablement. Assegura que en el termini de 3 anys, tal com es va dir, o tinc entès que es va dir, assegura que les minoracions dels acords que ha tingut dels convenis signats a l'IBM referits a l'any 2008 van a compensar-se. Garantís també que abonarà abans de final d'any el concert del centenari de l'Exposició Regional de València i que es crearà l'Observatori per al Desenvolupament de la Llei Valenciana de la Música. Totes són una sèrie de preguntes molt concretes que vostè n'ha avançat alguna, però que a mi el que més m'agradaria és que me contestarà afirmativament a totes elles, perquè he entès que en l'interí, en el temps que ha passat des que vaig presentar la pregunta, han hagut reunions i que van en aquesta línia. Per tant, si això és veritat que oralment vostè ho ha assegurat davant de la Federació de Societats Musicals, el que li demane és que tots i cada un d'aquests compromisos ara sí es confirme davant de les Corts. Moltes gràcies.